Unido. Al gran lucha. Esta lucha. Nada es buena. Romaritos al gran lucha. Al número 4. Venga. A mí me nada, ¿no? Allà, eh? Qui ha sigut en il·luminat, ara? A seure allà. Ah, sí, al banquillo. Atenció! El número 18! Això és nulo, això és nulo. Primer has d'intentar agafar el mocador, eh? No, no, no. És nulo, és nulo. Primer has d'intentar agafar el mocador i si no pots, perseguir-lo. Atención, el número 3. Aquesta no la sabia jo, eh? Fora poder més, sisplau. Molt bé, molt bé. El número 2. El número 6. Es tracta d'agafar el mocador, eh? Molt bé, molt bé. Perfecte. El número 8. Va, un fort aplaudiment, home. Aplaudir una mica els participants, home. Molt trist això, va, que estem aquí jugant. Vinga, va, el número 10. Bueno, va, ara com que ja falta molta gent... Bueno, ja es veu aquí que guanya, eh? Atenció, atenció, vinga, va. El número... Atenció, el número 3, 4, el 5, el 6, el 7, el 8, el 9, el 10, el 11, el 13, el 14, el 15, el 16, el 17, el 18... With some light of woman in the garden, well, I don't know, did you the season know the guy can get the side of the head of the road? Be the wrong. Good.
Hi ha un grup que va molt més bé que l'altre, eh? Això es pot dir, vinga, va, quasi aneu iguals. La, la, la. La, la, la. Oh,
algún rápido a Barcelona Madrid. ¡Uy, ya! Digo, le voy a hacer una putada a la Renfe. Voy a comprar un billete de ida y vuelta y no voy a volver. Sí, que esta es la remesa dolenta, ¿eh? Sí, sí, sí. Era un hombre tan, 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 que se volvió campana. Se volvió campana. Era una iglesia tan estrecha que, las hostias las tenían que dar con efecto. Con efecto. Se está degenerando ya. Digo, hola, doctor. ¿Qué tal? Va al metge, un que va al metge. Digo, es que no em trobo bé. Digo, vinc perquè la dona m'hi venia. Perquè no em trobo bé, però ja no deu ser res. Escolta, va, això no és res. Diu, tinc i prengui aquests supositoris i ja està. Segur que es trobarà millor. De 3 dies, el truquen de l'urgència de l'hospital, que aquest tio estava a l'hospital, va cap allà al metge, diu, epa, què li passa? Dic, ara estic molt malament, ara sí que estic malament. Diu, per què no li van anar bé els supositoris que li vaig donar? I es veu que no. I què ha fet amb els supositoris? Que se'ls ha menjat? Diu, no, me'ls fotrà el cul, se n'hi sembla. Sí, sí, és la zona. Tenia les llargues. Allà hi havia un lletrero que posava zona camiones suïcides. Sí. Havia la senyal esa de la calavera. Calavera i tot. Con los huesos. Diu que vienen los indios. Diu, amigos o enemigos. Diu, yo creo que amigos vienen todos juntos. Aquest és antic, antic, eh? No és viejo, no, antiguo. Dice, son buenos o son malos. Dice, yo creo que son buenos. No, porque los he visto crecer. ¿Los he visto qué? ¿El qué? No les he visto. Que vienen los indios, ¿de cuántos? Son, dice, son muy pequeñitos. Que vienen los indios, ¿de cuántos? De 1.000, 3. Yo como lo sabe tanta exactitud. Digo, vienen 3 delante y unos 1.000 detrás. Ah, este es bueno, sí, este lo sabía. Queda mucho. Sí, sí. Te quejas, bueno. Pero no explicas ninguno. Este es bueno, ¿eh? Este es buenísimo, ¿no? Sí. Queda mucho.